Hola, jo sóc la Marta i benvinguts de nou al meu canal de BookTube. Bueno, avui no tinc ganes de fer absolutament res, però res. Però si no fas res, doncs no t'actives. I prefereixo fer un vídeo per YouTube que no pas fer deures. Tampoc és que vagi malament, però no sé, hi ha dies que et lleves i tries la violència. I precisament per això avui he triat un BookTok en el que tirarem una miqueta de bilis. Que més val parlar malament de llibres que no pas enviar tothom a la merda. Vale, aquest BookTok és l'anti-TBR BookTok. Què vol dir? TBR és to be read, o sigui, llibres que vols llegir. Anti-TBR, doncs llibres que no vull llegir. Seguirem les premisses que ens dona ara no sé qui és. Us ho posaré a baix. La primera premissa és un llibre popular que a tothom li encanta però que tu no tens interès en llegir. Doncs en el meu cas és aquest llibre de Hacia Rutas Salvajes o Into the Wild del John Krakauer, ho he buscat. Perquè bàsicament és que m'és igual. Tracta d'un noi que ho deixa absolutament tot, és una història real. Ho deixa absolutament tot i se'n va, doncs, Into the Wild. I doncs perfecte, si tu ho pots fer, doncs endavant, però no tots podem. A més, jo tot això d'anar-se'n a la natura, trobar-se un mateix, no m'ho acabo de creure. No dic que sigui mentida, dic que no m'identifico amb això. No perquè no m'agradi la natura ni res, però em sembla que els meus problemes no es curarien anant al bosc. La veritat que aquest llibre, la peli i la gent amb qui associo les dues coses, doncs no m'acaba d'agradar, no? Perquè, bueno, és un tipus de gent que tenen ideals diferents als meus. Joder, això ha quedat una mica bèstia. Vull dir que veiem la vida de maneres diferents. La segona premissa és un autor o llibre clàssic que no tens cap mena d'interès en llegir. Jo la veritat és que no tinc cap mena d'interès en llegir les Cròniques de Nàrnia, cap llibre de la sèrie. Vaig començar a llegir el primer quan era una mica més jove i ja no em va enganxar. I si no em va enganxar en aquell moment, dubto que ho faci ara. A més de l'autor, en sé coses que no m'acaben de convèncer d'ell com a persona. Ja sé que està mort, ja sé que hem de separar l'obra de l'autor, però bueno, podem triar no fer-ho. I si bé actualment continuo llegint llibres middle grade, és veritat que no és el gruix de la meva lectura i que els trio prou bé perquè m'agradin. O sigui que no és que se m'hagi passat l'arròs, però em sembla que disfrutaria més llegint altres coses que no pas a C.S. Lewis. La tercera premissa és un autor que no tens cap interès en llegir. I l'autor que jo he triat és la Paula Hawkins. És una mica contradictori perquè aquesta senyora és una de les més importants en el thriller domèstic. No sé si recordeu el vídeo que vaig fer, però si no us deixo un link a baix. Però bueno, bàsicament el thriller domèstic és un dels meus gèneres preferits. I aquesta dona és un dels grans noms dins del gènere, però no m'interessa en absolut llegir res que hagi escrit ella. Però no sé, veient ressenyes dels seus llibres, he vist gent en qui confio en el seu criteri, que no han acabat de quedar convençuts i em sembla que hi ha tants llibres per llegir que no tinc per què estar-me amb aquesta senyora. A més, pel que tinc entès, els seus llibres van a un públic una mica més general que igual no està tan acostumat a llegir thriller ni thriller domèstic. Ara, no dic que per això la gent que els llegeix sigui tonta ni que els llibres siguin de menys qualitat. Però a mi personalment ara mateix no em crida. Em podeu convèncer del contrari. Igual l'he de llegir, jo què sé. Igual és la meva nova Gillian Flynn, qui sap. Però ara per ara no m'interessa. Vale, la següent premissa és un autor problemàtic que no vols llegir. I d'aquest sí que no em convenceu del contrari, perquè és el Orson Scott Card, que és una persona absolutament homòfoba. Si no ho sabeu, és l'autor del Juego de Ender i tota aquesta saga, que és un clàssic de la ciència-ficció, però personalment prefereixo perdre'm un clàssic de la ciència-ficció que no pas donar suport a una persona d'aquestes. A més, és un home que està viu, està en actiu, o sigui que es beneficiaria de que jo llegís els seus llibres i a més continuen convidant-lo en alguns esdeveniments. Celsius, no criticaré ningú que llegeixi els seus llibres o que li agradi molt, però com jo puc triar per mi mateixa, doncs trio no llegir-los. La següent premissa és un autor del qual haguis llegit un parell de llibres seus i has decidit que els seus llibres no són per tu. I en aquesta ocasió doncs, tinc a la Leslie Walton, que de fet només he llegit un llibre seu, el tinc al grat perquè el vaig posar en una caixa amb altres llibres que no m'interessava tenir a les estanteries, o sigui que podeu veure quin nivell de carinyo li tinc als seus llibres. Sí que té altres llibres famosos i que en general m'han agradat molt, com, bueno, us posaré la portada aquí perquè ara no me'n recordo el nom, però és que el llibre seu que em vaig llegir, que va ser The Price Guide to the Occult, no em puc salvar absolutament res, o sigui, no em va agradar res, ni la manera d'escriure, ni els personatges, ni la història, res, llavors considero que una mica és torturar-me seguir llegint el seu llibre. M'ho vaig passar molt bé llegint aquest llibre, això sí, perquè vaig fer lectura conjunta amb un amic meu i, bueno, mentrestant em puc estar criticant tot, o sigui que a vegades tirar una mica de bilis també és divertit. Però, bueno, ara per ara, doncs, no m'interessa llegir res més seu, a no ser cal que estiguis obert a que fem una altra lectura conjunta i critiquem absolutament tot el que ens sembli malament, però si no, no. Aquesta premissa és una mica més complicada perquè és un gènere que no t'interessa o un gènere que has intentat llegir i que no ha sigut per tu. En el meu cas, jo diria que el gènere que em costa més disfrutar és la romàntica. D'una banda, no m'acaba d'interessar les històries, veure com algú s'enamora i tal, ha de ser una cosa molt concreta. I d'altra banda, és molt fàcil provocar-me vergonya aliena. I normalment en aquests llibres i en aquestes situacions. Ara, òbviament m'ho he passat molt bé amb alguns llibres de romàntica. O sigui, no em tenco a llegir-ne més. Només que sé que no és el meu gènere predilecte, que hi ha moltes coses que no funcionen, però que també
hi ha coses que em funcionen molt bé i que m'ho he acabat passant molt bé llegint romàntica. O sigui, no, en aquest sentit no em tenco a cap gènere. Tampoc llegeixo molta ficció històrica. Sí que és veritat que llegeixo ficció històrica però que té altres elements, com de fantasia, de thriller... Però així per si sol, ara mateix no recordo un llibre que jo hagi llegit que sigui ficció històrica. Però igualment em sembla molt estúpid tancar-te un gènere sencer, perquè dintre del gènere segur que hi ha un llibre, ni que sigui un, que et pot agradar. O sigui que no, aquesta premissa la deixo una mica així en l'aire. Vale, en aquesta premissa torno a fer trampa perquè et demano un llibre que hagis comprat però que no haguis llegit mai i que pot ser un llibre del que ja t'haguis desfet o el que sigui. En el meu cas no l'he comprat jo, però en aquesta casa, confesso, hi ha llibres de Paulo Coelho. I a mi els seus llibres no m'interessen, sobretot a l'Alquimista, que és el que solen recomanar, i que no llegiria ni que em paguessin. Portem molts anys veient cites d'aquest home a internet i la veritat és que sembla tenir tot allò que no m'agrada, aquella nyonyeria, aquella cosa tan... empalagosa. Res en contra d'ell personalment, res en contra dels seus lectors, però sí que em sembla que seria molt difícil que algú em convencés de llegir-me l'Alquimista de Paulo Coelho. Ara no ho intento fer, sisplau. Penúltima premissa és una saga que haguis intentat llegir però que haguis deixat a mitges, o una saga que no t'interessi llegir. En aquest cas ho tinc claríssim i és la saga del Pierce Brown. No sé com es diu la saga, sé que comença amb el de Red Rising o Amanecer Rojo. Vaig llegir, és que poquíssimes pàgines, i em va avorrir d'una manera. Vaig estar una setmana intentant llegir que les 100 primeres pàgines, em sembla, i m'adormia cada vegada. I no perquè estigués excessivament cansada ni res, però no sé, no m'enganxava i dic, ja arriba un punt que igual no t'has de torturar. A més, l'havia agafat el Kindle Unlimited, entrava en la subscripció, o sigui, no m'estava costant absolutament res. Per tant, era estúpid que me'l llegís perquè sí, per torturar-me a mi mateixa. Tampoc em semblava dolent, com en el cas de la Leslie Walton, o sigui que tampoc era divertit, en plan de a veure quin un en diu ara. Simplement no va aconseguir enganxar-me i dubto molt que em torni a posar en plan a, vinga, anem a llegir aquesta saga, perquè són uns quants llibres i per passar-ho malament durant tropecientos llibres, pues no, i, no sé, no soc sadomasoquista. I finalment, l'última premissa és una novetat que no tens cap interès en llegir i en aquest cas ho tinc claríssim, és Fall Lady Fortune, de la Chloe Gong. És com una espècie de spin-off de This Violent Delight, que vaig odiar molt, en plan, és un dels pitjors llibres que he llegit en mi vida. És que és, o sigui, aquest sí, és dolent directament. Aquest llibre també està a la famosa caixa del Gratz, on vaig posar el llibre de la Leslie Walton. Té una segona part que no em vaig llegir, i molt dolent m'havia de semblar, perquè si em vaig acabar el primer, i tenia ganes de saber com seguia, m'hauria llegit el segon. I saps què? Prefereixo morir-me sense saber-ho que no pas tornar-me a sotmetre això. Sí que sona fort, però és que és molt dolent aquell llibre, molt! I si vosaltres li voleu donar una oportunitat, doncs com amb tot, jo no ho jutjo, però jo no ho faré. I bueno, fins aquí el vídeo d'avui, m'he desfogat una miqueta, vosaltres també us podeu desfogar els comentaris, si voleu. Sobretot dieu-me, crec que estic molt interessada en saber quin és l'autor o el llibre que a tothom li encanta i que vosaltres no aguanteu. O sigui, m'encanta saber aquestes coses. I bé, ens veiem la setmana que ve amb un nou vídeo, potser, no ho sé, ja veurem. Però en tot cas, ens veiem en el proper vídeo. Apa, passeu!